Companys, companyes, afrontem grans amenaces per als drets de les classes populars de la majoria social. Greus amenaces contra la justícia social, la justícia climàtica, territorial i democràtica. I enfront d'aquestes amenaces és estratègic fer front comú, fer pinya, enfortir espais i plantar cara amb valentia i amb alternatives de contrapoder. Des de Guanyem Catalunya així ho hem entès sempre i amb aquesta certesa saludem i aportem a la vostra assemblea d'avui aquesta assemblea d'Esquerra Unida i Alternativa en què reafirmeu apostes de present i de futur en dues claus bàsiques. En clau sobiranista, rupturista pel règim del 78 i apostant per la República Catalana, i en clau anticapitalista, rupturista pel neoliberalisme imperant i amb aquesta sociovergència renovada que impulsa models econòmics i socials del passat. I ho fan amb aquest cinisme, com si la crisi climàtica, la crisi energètica, la crisi sanitària, la crisi belicista, la crisi de refugi i, en definitiva, aquesta crisi sistèmica que patim no existissin. Com si no tinguessin ja prous proves que això no funciona. Ells s'entesten a reactivar models de recuperació econòmica basats en el rescat de les elits i en el desposseïment de les grans majories socials. S'entesten en no posar les cures i el sosteniment de la vida, de totes les vides, totes i dignes, al centre de la política i arrosseguen tot un país cap al seu model depredador i extractivista. Tenir un salari ja no és garantia per poder sostenir la vida. L'explotació laboral ja ni tan sols serveix, ja no és suficient ni tan sols per deixar de formar part de la bossa de pobresa cada vegada més gran. Accedir a un habitatge digne o als subministraments energètics s'ha convertit en un luxe prohibitiu per les grans majories socials i en una trampa mortal per les veïnes abocades a viure als marges dels marges. I podria continuar amb exemples, però això té un mot resum. És una devastació social. I davant d'aquesta devastació social, amb la desesperança en alça i la creixent desconfiança en la classe política, el populisme s'engreixa. El populisme devastador colonitza els nostres barris forjats de persones treballadores, de classes populars, de lluites veïnals. I si no, mireu què ens passa a Badalona. En som un viu exemple. La ciutat de Ghana, del cinturó roig metropolità del Besòs, ha fet créixer un monstre. Ha fet créixer un personatge ultraliberal i, per tant, ultracontrari als interessos de les classes populars, un personatge ultranacionalista espanyol i, per tant, anti qualsevol aspiració de sobirania catalana, un personatge de l'esfera del lepenisme, del trumpisme, un personatge neofeixista que representa l'essència del Partit Popular i Vox juntes pel que fa a tots els seus vincles amb la corrupció, uns vincles documentats amb la corrupció i amb l'extrema dreta falangista. Un personatge que ha sembrat la por i l'odi entre els veïnats més empobrits, la por i l'odi contra la immigració i contra la pobresa, un fenomen d'autodestrucció que arrasa les urnes i que n'estic absolutament segura, juntes, unides, l'aturarem. Perquè el fenomen de Badalona és un perill extraordinari per drets socials, civils i polítics de totes les nostres ciutats, de tots els nostres barris. I és per això que cal posar molt en valor aquesta aliança i agrair aquesta aliança d'Esquerra Unida i Alternativa amb Guanyem municipis com Badalona, com també a Cerdanyola i a Ripollet i altres municipis amb altres fórmules
amples com a Sentmenat i que en aquest cas Badalona, Cerdanyola i Ripollet que representen l'impuls, els municipis que són d'impuls de Guanyem Catalunya. Però hi ha una cosa que és molt important que tinguem molt clara tots plegats. Si el perill del populisme de dretes és una amenaça creixent als nostres barris, és perquè partits com el Partit Socialista, que porten l'etiqueta de partits d'esquerres, se sumen als seus principis, copien els seus discursos de criminalització de la pobresa, copien els models contraris a la seguretat humana i desenvolupen models econòmics que no són d'esquerres. Mireu, si no, què ens fan amb un exemple ben senzill com la gestió pública d'un bé bàsic tan important com és l'aigua, on la direcció de l'àrea metropolitana de Barcelona impedeix que ciutats com Ripollet puguin municipalitzar l'aigua. Ripollet i tots els que vulguin, perquè l'AMB es nega a canviar una llei que protegeix la privatització i que va en contra dels ajuntaments que lluiten per l'aigua pública. És només un exemple molt senzill de com el PSC es posiciona clarament en aquests postulats elitistes i en contra de les majories socials. I en l'aspecte sobiranista no hi ha cap dubte. L'1 i el 3 d'octubre és l'exemple del camí guanyador. Guanyem som també exemple d'aquest punt de trobada entre independentistes i federalistes rupturistes, fent aliança pel dret d'autodeterminació dels pobles i, per tant, del poble català. Companyes, companys, ens trobarem als carrers, a les places i a les institucions, exercint l'optimisme de la voluntat gramscià per lluitar, com va dir Neus Català, perquè lluitar és unir-se per defensar una idea. Visca la República Catalana dels drets socials, civils i polítics i visca la lluita antifeixista arreu. Guanyarem.